El temporal està sent el gran protagonista a la comunitat valenciana, també a la nostra comarca i també a les nostres poblacions. Com no, hem sent traslladat fins a Cullera. A la sud de la Marquesa ens trobem en aquests moments on es pot comprovar la brutícia i les canyes que de nou arrossega el riu. Una brutícia que recentment va intentar combatre ja l'Ajuntament amb una inversió de quasi 18.000 euros, però de nou el temporal dona problemes a la ciutat de Cullera perquè a banda d'aquestes canyes i d'aquestes brutícia que de nou l'Ajuntament deurà fer front o buscar la manera de fer front, també se sumen altres desperfectes a la població com la caiguda de desenes d'arbres. 18.000 euros invertia l'Ajuntament de Cullera després del temporal del mes de desembre en la neteja de les seues platges. Però amb el nou episodi de fortes pluges, les canyes i la brutícia tornen a envair les aigües del riu Xúquer i les platges de Cullera tornen a veure's amenaçades. Si el temporal de desembre va ser ja catastròfic per a les nostres platges i des de l'Ajuntament el primer que vam fer va ser actuar ràpidament per a netejar-les, doncs ara estem veient que pel riu torna a baixar una gran quantitat de restes de canyes que mos temem que tornin a omplir de restes les platges del sud, les platges del Marinyet. Aleshores, serà de nou una tasca complicada poder tornar a netejar. No sé a veure si tindrem algun tipus d'ajudes. Varen ser 18.000 euros que varen tindre que traure. L'interventor va fer milagres per poder traure-los i ara pues, esperem que no arribem a tant, però no sabem a veure quin serà el nivell. Fins que no passi el temporal no podem valorar. El temporal ha fet activar les alertes als municipis i durant les pròximes hores, especialment als del litoral també. I és que s'ha posat en marxa un dispositiu especial a les platges perquè s'esperen ones de fins 6 metres d'alçada. El dispositiu està tots alerta, tots els treballadors estan alerta per evitar possibles riscos, sobretot per a la població, que és el més important. A nit també el que feia por i fa por de cara als pròxims moments és que la mar no tragui prou i pugui pujar alguna marejola, alguna onada que te puga... Aleshores, ahir ja vàrem procedir a tallar el que és el camí del Marinyet i el camí de l'Escollera per aquest motiu i avui, pues, si ens veiem obligats a lo mateix, pues, tindrem que fer-ho. Les tronades de la passada nit han deixat també la seua petjada en el casc urbà, afectant desenes d'arbres, entre ells els de la zona del cementeri municipal. Aquesta és una de les zones més afectades per aquest temporal que hem tingut ara en el mes de gener i res, ara retirant tots restes d'aquests arbres que havien caigut, entre altres, 40 o per ahir haurem en tot el terme, en tot el que és la població, segur que ens ha caigut. Així mateix, a Cimfront, si ho heu vist, n'hi ha almenys 15 o 20 que estan, si no tombats, quasi, quasi. Des de l'Ajuntament esperen que aquesta situació vagi remetent i de nou la ciutat puga recuperar l'absoluta tranquil·litat i normalitat.